Hola, soy Eva Mestre, profesora contratada doctor del Departamento de Lingüística Aplicada. Soy miembro de la Junta en el campus de Gandía. Vaig defensar la meva tesi doctoral así en la escuela. La tesi doctoral son unos momentos de molt de nerviosismo y también de mucha visibilidad del trabajo que se fa en el campus. Acollim académicos de alto prestigio que vienen de otros llocs y vienen así a veure quin és el treball que hem fet i estem a punt de presentar-los. En aquests moments és fonamental un treball minuciós i de qualitat d'un tècnic audiovisual, perquè no només posa en valor el treball d'una persona, sinó que mostra el treball d'una col·lectivitat i de tot un campus. Moltes gràcies.